Al Nou Esportiu parlen de l'operació Pals per trobar el nou inquilí de la porteria del Barça. El diari diu que Martino manté l'aposta de Tito Vilanova perquè Valdés sigui substituït per un porter jove en progressió, un perfil que compleix Ter Stegen i un altre amb experiència, el cas de Reina. Reina costa 5 milions, segons diu la portada de Mundo Deportivo. En pàgines interiors qualifiquen el porter de ganga perquè aquests 5 milions es podrien pagar en 2 terminis de 2,5 milions cadascun. Alhora, el diari també explica que el Borussia Mönchengladbach juga les seves cartes per encarir el preu de Ter Stegen o bé per lligar-ne la continuïtat. A l'esport canvien l'extrem de l'equip, 8,5 milions al preu de Lewandowski. El Barça competeix amb Arsenal, City i Chelsea pel davanter polonès. A El Periódico conclouen que Martino juga amb 12 perquè el tècnic ha utilitzat una base de titulars amb Cesc com a comodí amb més influència que no pas les rotacions. A La Vanguardia recuperen les paraules de Guardiola ben d'hora per explicar que marcant la primera mitja hora assegura partits còmodes al Barça. A Itàlia, la crisi del Milan polaritza les portades dels diaris esportius. La Gazzetta dello Sport, per exemple, titula Invasions bàrbares, perquè la filla de Berlusconi, Bàrbara, ha posat en la diana Adriano Galliani, cap visible de l'equip llombard, amenaçant amb un canvi de filosofia. A França, l'equip a la part superior parla de la victòria de Djokovic al Masters de París-Bercy i li dedica la imatge de portada a la victòria del Lilla contra el Mónaco de Vidal, 2-0. A l'Equador també han tingut el seu clàssic. Emelec i Barcelona de Guayaquil van empatar sense gols, com recull El Universo.